Hola Pilar, com estàs? Bon dia, Àngel, molt bé, així Bon estem. dia. Gràcies per convidar-nos a Beniatjar. Estem a un dels aularis del Col·legi Rural agrupat Castell de Carbonera. Per què has elegit aquest espai per a l'entrevista? Aquest espai és el meu lloc de treball de tots els dies i, a més, he de dir que jo soc d'ací de Beniatjar i he vingut a aquesta escola, he sigut alumne d'aquesta escola i els meus fills també han vingut. I és un lloc que m'identifica molt. Té un valor segurament emocional també per a tu, en molts sentits, no? Sí, en tots els sentits. En tots els sentits. No, els meus alumnes es pensen que jo visc ací a l'escola. Ara parlarem d'això, però comencem en la teva joventut. Quan i per què decideixes ser mestra d'infantil? La veritat és que els estudis de primària i en l'Institut d'Albaida no vaig ser bona estudiant, però tenia ganes de volar, tenia ganes d'arribar a València i em vaig matricular en treball social, m'agradava la part de la rama humanística. Al no agarrar-me vaig agafar magisteri, que mai he apenedit. La veritat és que durant la carrera me va agradar molt, me va interessar molt el que és la pedagogia, psicologia dels nanos i sempre he sigut revolucionària, sempre m'ha agradat el que és el millor per a una societat nova i una realitat diferent a la que tinguem. I després de recórrer alguns col·legis, fa uns 15 anys arribes a aquesta escola de la Vall d'Albaida, tornes a Beniatjar i cal dir que gràcies a mestres com tu, avui en dia Castell de Carbonera és un col·legi que destaca per ser escola rural, arrelada al territori i inclusiva. Com ha sigut el camí fins ací i quines dificultats heu trobat per treure endavant l'escola? Doncs jo vinc en els meus anys d'interina vaig ser mestra de música i vaig poder accedir a molts llocs de treball. Sempre m'havia agradat l'escola rural i a poc, de pobles més grans, que al principi era el que podia triar, sempre he estat per pobles menudius. Primer donant música i després, poquet a poquet, me vaig apropar, vaig aprovar oposicions i en el 2005 ja vaig començar en escoles rurals, vaig estar a Atzeneta d'Albaida, a Ialo de Rugat, i un any vaig triar Beniatjar per a veure si jo era profeta a la meva terra, veure com resultaria. Me va agradar i ja des de fa ja uns 11 anys que estic ací de mestra d'infantil. Sempre m'ha agradat tindre el primer septenni i enguany el que tinc és 12 xiquets matriculats d'edats de 2 anys fins al primer de primària. Dificultats moltes, perquè, clar, una vegada que sabia quin camí anava a aprendre, lluitar contra corrent, perquè era una metodologia que era un poquet estranya i això, he tingut moltes dificultats, i més el que és una escola menudiua, on la natalitat en aquest poble és neixen molt poquets, sí, neixen molt poquets xiquets i gràcies a famílies que venen de fora es pot mantindre, que 12 alumnes d'infantil ja feia anys que això no s'havia vist en Beniatjar. Són xiquets que no només són de Beniatjar, sinó que també venen d'altres pobles, no? Sí, venen de pobles de la Vall d'Albaida i de la Costera. Poquet a poquet fem publicitat, fem portes obertes, on les famílies m'han ajudat un muntó. Hem aconseguit el que hem aconseguit, que ara tinguem una ràtio molt ampla. I quins són els elements que han vist els teus pares que els ha fet sentir-se atrets per aquest col·legi? Doncs me vaig formar en la pedagogia a Waldorf i això ha fet que un altre tipus d'escola, sols per ser escola rural, ja tinguem molts punts, coses positives en el que és l'educació, però a banda, a través de la pedagogia a Waldorf, que me vaig matricular fa ja cosa de
11 anys. En l'escola Waldorf d'Alacant van veure els pares que un altre tipus d'educació podia ser i de fet que la ràtio ara està molt bé, és a dir, que ja tinguem la segona remesa de xiquets i xiquetes que ja han tingut els primers germans que ja s'han anat a primària i el problema que tinguem és que, clar, en la plaça de primària no n'hi ha una continuïtat, aleshores els xiquets passen els anys d'infantil en mi i quan arriben a primària ja es queden en el seu poble. I quins aspectes caracteritzen aquesta metodologia que comentes, la metodologia Waldorf, i què és el que caracteritza també un dia en la vida d'un xiquet que ve a aquesta escola? La pedagogia Waldorf el que fa és tindre el xiquet com una unitat irrepetible. Estos xiquets, a través de les característiques evolutives de l'alumnat i dels interessos, jo vaig descobrint poquet a poquet per a poder tirar per les fortaleses que tenen els xiquets i els xiquets, la veritat és que estem molt contents en la metodologia aquesta. Cosa que fa que quan vaig entrar en aquest claustre, poquet a poquet les meves companyes anaven mirant tots els avanços, com funcionava l'escola i això, i poquet a poquet, la mestra, per exemple, d'Otos també, encara que no siga mestra Waldorf, sí que continua, programem les dues juntes i més o menys anem a la par. I cal dir que mitjançant aquesta metodologia i també pel fet de ser escola rural, l'educació és molt lligada també a l'entorn, al territori. Què es podries contar d'aixes cosetes? Doncs, per a mi, al ser del poble, jo m'he criat ací, intenté transmetre als xiquets tot l'amor de viure al poble de Beniatjar. És una escola que està oberta sempre, ara no perquè estem visquent la pandèmia, però l'escola sempre està oberta a la gent del poble ve, ens conta com era l'escola abans, quins menjars es feien, també en el que és la programació del dia a dia, de la setmana, que abans m'havies preguntat com era un dia, nosaltres donem tot el contingut, tot el currículum d'infantil i de primer de primària, perquè tinc una xiqueta de primer de primària. Els xiquets quan venen a escola, el primer que fan és saludar donant-li la mà i mirant-los als ulls. Ja veig els xiquets com venen de casa. Allà a l'entraeta, en el corredor, tinguem les espardenyes d'anar per casa i el primer que fan és posar-se les espardenyes. Això és una continuació de casa, és a dir, les famílies i jo anem a la una. I ja comencen els xiquets, ara la primera feina és rentar-se les manetes i quan una vegada tots s'han rentat les mans jo toque la flauta i fem la part rítmica, on treballem continguts d'infantil i de primària que després en la classe principal jo aprofitaré per a donar els continguts a l'alumne de primària. Després de la part rítmica, que cantem, fem un rogle, cantem, ballem, fem joc de dits, treballem el que és l'equilibri, treballem el que és el moviment. Després ja se n'anem a l'assemblea, on els xiquets donem, a través de l'escolta activa, donem una oportunitat per a que es puguen expressar tot allò que senten. Després de l'assemblea ja tinc una educadora per als xiquets de 2 anys, s'encarrega d'estar observant els menudius, mentre que jo m'agafa els majors, a vegades els de 5 anys tenen curiositat per aprendre el que tenen els de primer, i ja dono la classe principal. Ara, per exemple, estic donant els números, que durant unes quantes setmanes, aproximadament 4 setmanes, jo estic donant ahir els números, no? I després ja esmorzem en tranquil·litat, donant molt de valor als aliments, perquè les famílies que venen ací estan molt conscienciades per l'alimentació. Si vosaltres vegeu l'entorn, són tots elements naturals, els materials són elements naturals, el menjar és ecològic i això. Després d'esmorzar el que fem és
se n'anem al pati, on hi ha diferents zones per a treballar diferents continguts i després, a l'entrar del pati, el que fem és la part artística, perquè el més important en infantil és la part artística i la part lliure. En la part artística sempre no dono cap model, són ells que pinten en un full en blanc, no són d'emplenar fitxes, en primària tampoc treballem en llibres, ni n'hi ha exàmens. Al ser tan poquets sempre n'hi ha una constant observació a veure si hi ha algun problema i com tractar aquest problema. I també el fet que estiguen junts de diverses edats, també hi ha un acompanyament, no? Dels més majors als més menuts. Sí, i damunt, en xiquets, en problemes que tinguen xiquets en problemes greus, és com un només en classe, els xiquets no veuen que n'hi ha una dificultat i tots uns altres ajuden, som com si fórem una gran família. Aleshores, la veritat és que molt bé. Després del pati, dilluns tinguem aquarel·la, dimarts tinguem fang, hort escolar el dimecres, dijous tinguem una excursió al voltant del poble, que bé anem a buscar, ara per exemple estem donant la tardor, se n'anem als bancals propers, o tinguem programat una excursió la setmana que ve per a fer olives, perquè clar, en Beniatjar és precís parlar de les olives. Després anem a la cooperativa, l'aboquem, mirem tot el procés de l'oli, i el divendres sempre fem un panet. Fem pa, els xiquets, així tinguem una cuina, el coguem i per la vesprada els xiquets venen el panet que s'han fet ells. Això respecte al ritme de tota la setmana. Després de la part rítmica contem un conte, que a través de la taula d'estació que tinguem ahir darrere els xiquets veuen en quin moment es troben, perquè no treballen la part cognitiva, ells no estic dient-li la tardor, ells veuen a través dels colors, a través dels elements que van eixint i van entrant en la taula d'estació, com passa el temps. I contem un conte. Este conte el contem durant el ritme de 4 setmanes, que poquet a poquet, sense cap de recurs, conta el conte de viva veu, sempre tot és de viva veu, perquè si s'ho dona compte no n'hi ha ni ordinadors, ni n'hi ha radiocassets, ni tauletes electròniques, tot això no s'utilitza. I poquet a poquet els xiquets van incorporant el conte, que quasi sempre és un conte de fades, on té un llenguatge propi intern dels xiquets, i poquet a poquet els xiquets se l'aprenen de memòria i el dramatitzen. En altres anys, no enguany, fem un cartell i les famílies i els veïns venen a escoltar al xiquet que li toca el conte. És una cosa excepcional, no? I després, a la 1 ja se'n van a casa o es queden al menjador. I després per la vesprada, per a continuar en el ritme, després de dinar i necessitem un poc de calma, on posa les hamaquetes així, mentre que ells n'hi ha xiques que necessiten dormir i dormen al millor, a vegades dormen hora i mitja. Fem el descans, contem un conte, xerrem un poquet, tot en calma, quan veig ja que ja comencen que necessiten activitat, llavors anem a fer altres activitats que estan programades, i després sempre tinc un especialista que o bé és anglès o tinc música i així s'acaba el dia. Sempre el ritme és molt important infantil, molt important. Un dia ben complet i sempre tenim present l'entorn social, natural... Sí. D'acord. I bé, comentar també que els teus anys d'experiència també t'han permès ser ponent i formadora en diversos cursos i tallers, dedicat a la pedagogia i al món educatiu. Quines coses creus que cal continuar millorant en el sistema educatiu i també, comptant amb que estem en una escola rural, un poc tornant a incidir en les dificultats de mantenir una escola com esta, què creus que queda per fer i què cal continuar? Jo crec que des de Conselleria ens hauríem de recolzar més a les escoles rurals, perquè jo considero que les escoles rurals som un caixó on va tot, la legislació moltes vegades no queda molt clara, per a mi no trobem
el recolzament que caldria. I també una dificultat gran és que en aquests pobles menudius, no sé què és el que passa, però el claustre canvia molt d'un any a l'altre i a mi me dóna la impressió que tots els anys estic començant de nou. Venen companys i companyes noves, has d'explicar la metodologia, quan ja venen el professorat ja entra dins de la teua dinàmica, ja canviem de curs i comencem una altra vegada. Des de direcció sempre he tingut recolze i he fet que això, que donar a conèixer la pedagogia Waldorf, donant alguns cursets, sempre estic oberta a qualsevol dubte, hem tingut alumnat de pràctiques de magisteri, on han vist, estic molt contenta perquè han vist una altra metodologia que no la convencional, anem a dir-ho així, i a poc jo crec que estic molt contenta perquè l'últim curs que vaig fer del CEFIRE ja veus ahir que com que estan canviant. El professorat ja veu que allò que quasi sempre es fa no tenen els fruits que havia de tindre. Aleshores ja van canviant, no sols la metodologia Waldorf, hi ha més metodologies que són actives, vives, i estic veient un canvi important. Doncs perfecte, Pilar. Moltes gràcies per contar-nos tot això, totes aquestes experiències. I com ja saps, per tota la teva tasca, Acció Cultural a la Vall d'Albaida ha volgut enguany concedir-te la distinció en Parc Granell, la distinció en Parc Granell 2020. Donem pas a Evarist Beneito, membre de la Junta, que farà entrega del guardó. Enhorabona. Moltes gràcies, moltes gràcies. Aquest guardó el dedique a totes les mestres rurals que fan possible que un altre tipus d'escola existisca i que els pobles estiguen vius. Gràcies. Gràcies.